Bueno, a veure, hem hagut de tallar, vale? I hem tornem a arrencar un altre cop, perquè això no ha sortit bé. Anem a parlar d'aquest àlbum fantàstic que vau treure l'any passat, sisplau, perquè m'encanta i no sé com va ser, o sigui, com us vau ajuntar, com vau compondre l'àlbum? Doncs ens vam ajuntar perquè érem diversa gent d'un col·lectiu d'aquí de Barcelona que muntaven concerts i tal, i joder, sempre estàvem en molts grups, saps? Però nosaltres no teníem, en aquell moment, no teníem cap grup, en plan, la penya del col·lectiu, i vam dir, ens ajuntem, fem un grup de hardcore, i ens vam posar i vam dir, potser un grup de hardcore no és el plan. I aleshores, doncs res, ens vam juntar com per fer una mica alguna cosa, sobretot també perquè nosaltres muntàvem concerts per altra penya, però també mola anar d'invitar-ho, saps? I aleshores, doncs res, vam fer la primera cançó el primer dia, o sigui, el primer assaig, la vam pujar a Spotify ja directament i com que va arrencar bastant bé. O sigui... Però la de Chicos de l'Under? No, vam fer primer Vuelve a casa i vam treure 3 singles en un primer moment, molt a principis de 2023, i després els vam esborrar i després vam començar com a l'àlbum en plan, rotllo, vale, anem a posar-li cap en això. I aleshores doncs, vam treure una primera cançó i jolín, a la penya li va agradar i aleshores doncs, ens van començar a contactar per concerts i nosaltres no teníem com cap idea de fer un àlbum, no érem gent estructurada, saps, en aquest sentit. I, de fet, vam dir que sí, el primer concert era 6 setmanes després d'haver tret la primera cançó i no teníem més cançons, vam dir sí, i teníem 1 minut i mig de música. I vam posar-nos a composar superràpid. I què ho feu? Com preparar 3 cançons més en plan pel bolo? Vam arribar al bolo amb 6 o 7. Ah, bueno, joder. Sense saber-les tocar, evidentment, va ser horrible. Ho vam fer supermalament. Però bueno, ja teníem bastants temes. Crec que la majoria, si no tots, estan al disc. No, la majoria. Em sembla que va haver-hi algun que es va caure pel camí. I després ja vam dir, va, ens prenem això en sèrio. I ja com que vam definir també al final una formació del tot pel grup i vam gravar el disc amb la beca que ens van donar de Paral·lel 62, que l'any passat van començar a fer unes beques a la creació, ens vam apuntar també pel Jajas, sí. Jo em vaig oblidar de que ens vam apuntar. I que si us pagaven l'àlbum? Sí. Ja ves, no? Sí, en realitat ens pagaven un videoclip i vam dir, millor tenir música abans. Sí, no? I quanta pasta us donava per fer un vídeo? O sigui, ens donaven, pel vídeo eren 500, que està bé per fer un videoclip així low-key i tal. I quan vam tenir una reunió i els vam dir, escolta, can I have more money? I ens van dir, bueno, vale. Ja ves. I ho vau gravar a la Jabalina? Sí. Amb la Mer, no? Amb la Mer. Que la Mer és de Mis Amigues Fuman Todas, no? Que jo vaig descobrir Mis Amigues Fuman Todas perquè hi havia una pegatina fora del banc de Sonora que nosaltres assajàvem allà i l'Aitana, que és la cantant del meu grup, li va fer molta gràcia. Va començar, no, mira, Mis Amigues Fuman Todas. Llavors vam començar a buscar i vam començar a escoltar. I no sé, crec que també en Pablo del meu grup la coneix d'algú. És que m'ho ha dit però no me'n recordo ara. Però em dóna la sensació que també ella és com una figura important dintre de tota aquesta escena, no? Que fa moltes coses. Sí. Ha muntat aquest estudi, no? Però també forma part de moltes bandes, Les Mosquito també. Sí, està a Les Mosquito, està a Bragas Ponte també, que molen un munt, participa de la Cinètica, que és el cine ocupat de Sant Andreu, vale. i fa moltes coses, que és molt crac. També està dins de Can Ricard, del nostre casal, i pues eso. Allà a Can Ricard és com que hi ha molt de moviment, no? De bandes punkis o Midwest Emo, no? Que li dieu? És un altre rotllo, entenc. Abans se segueix fent aquest any, no sé si se farà, però allà fèiem l'Emostiu, quan la Marta i jo estàvem al col·lectiu, vam ajudar a muntar allò de l'Emostiu, que sí que era rotllo Midwest Emo i tal, i després el guai de Can Ricard és que té bucs d'assaig molt guais, o sigui, com en bones condicions. Aleshores, doncs, sí que hi ha molts grups i tal
Però que, o sigui, van per hores, és el típic lloc d'assajar per hores. No real, o sigui, un sí, és que això ja és com mecàniques internes del col·lectiu, del casal, que són una mica rotllo burocràtico. Però... Hi ha com bandes que van allà sempre, diguem, no? D'alguna manera, imagino. O sigui, hi ha un book que tu pots llogar per hores, tal, i després hi ha un book que tu has de formar part d'un col·lectiu de músics que es comprometen doncs, a respectar el material, a ajudar dins del casal quan es faci falta, a fer una feina política i tal, i aleshores tens un book on pots assajar com... Bueno, gratuïtament, però no m'agrada dir-ho gratuïtament, perquè tu estàs pagant aquelles hores d'assaig amb la teva feina, o sigui, com no remunerat, no estàs remunerant a l'espai, però... Però després la pots utilitzar. Sí, i li estàs donant un valor com de feina, saps? Però després hi ha una cançó, que no me'n recordo quina era, que dius que estàs sempre a Can Batlló. Sí, perquè el nostre guitarra, el David, participa de Can Batlló. Vale. És que t'ho juro que... O sigui, jo estava indagant i no sabia ja per on buscar Can Ricard, Can Batlló. Vale. I això com ho heu gravat? Veu fer... Perquè no teniu bateria, però a l'àlbum són samplejats o tu gravar bateries de veritat? No, és les bateries por defecto del GarageBand, ¿no? No, ¿sí? Sí. ¿Sí, en serio? Sí. Oye, pues no sona mal, No, és que, jolín, la Mer s'ho va currar molt i... Fa breaks i tot. Hi ha breaks i històries. Sí, perquè, o sigui... I clar, a mesura que he trastejat amb el programa, sé fer més coses. Sí, és en Kyle. És en en Max, que és el de punk rock. És aquest, sí. El quart integrant de Tetes Fries. Literal, sí. Vale. És un màquina, no s'equivoca mai. Bueno, és que nosaltres amb el bateria sempre li fem la broma, en plan, escolta, cridarem en Kyle al final, perquè si no pares de tocar... Perquè tenim un bateria hiperactiu i sempre està tocant. Mentre estem parlant, molesta molt. És terrorífic, això. Veus? Nosaltres no ho tenim. Ja, és veritat. Nosaltres només tenim el David que toca Manowar, del No Res Bat. I dius... Stop, estem parlant. Sempre hi ha d'haver-hi un. I llavors al directe tireu pista, no, de beat i tu toques algo sinte o així o el directe és com... Perquè jo no us he vist mai. Doncs no. From Woman i ja. From Woman i ja tinc molt en recordar-me de la lletra perquè som unes xapes que flipes. Parlem de les lletres perquè és... Bueno, en aquest àlbum molen molt les lletres i... a més, et vull felicitar perquè hi ha... O sigui... la primera part de l'àlbum és més de risses, després et fiques més sèria, però les dues estan guais, però és que hi ha, no sé, Cigarretto, cada cop que l'escolto, és que et ric en veu alta, saps? I crec que és molt difícil fer riure en una cançó, saps? Però amb el moment que diu rotllo que quan té tabac té pueblo només, saps? Això sí que va sortir, o sigui, ara... com el procés és més individual, també perquè som 3, però abans érem més gent, i allò sí que era més en plan, ens posem tots a l'hora, escrivim tots a l'hora, saps? I aquesta de Cigarretto sí que és com molt entre tots els que vam començar el grup. O sigui, el de l'hipercore i tot això és basat en fets reals? T'han pillat com robant al súper o així? Perquè és molt humillant quan passa. També per experiència pròpia. És molt humiliant. I jo no diré si he sigut jo o ha sigut una altra persona del grup. Però potser hem d'esborrar antecedents penals per poder anar a qualsevol lloc que calgui avió, rotllo, Estats Units, tal. Hòstia, jo vaig viure a Londres i allà robàvem cada dia al súper, però no teníem pasta. Però, a més, era com... Hi havia les automàtiques que encara aquí no havien arribat i, clar, vam entrar allà. Free reign. Fèiem una tècnica, ens ficàvem en muro i un anava passant en plan allà. Bueno, passava una cosa i després tot l'altre cap a dintre. Sí. Això ho fèiem al Decathlon quan estàvem a lo My Heart Your Mouth. Perquè convidàvem a penya a dormir a cases nostres o
o al casal. I clar, on havien de dormir aquesta pobra gent, saps? I aleshores doncs, la quantitat de matalassos inflables que ens hem emportat, absurda. Hòstia, el Decathlon és molt semao, Ara ja tenen un pago d'aquests que ho tires a dintre i t'ho detecta automàticament. Sí. Ja bueno, segurament és culpa vostra, això. I també em fa molta gràcia el concepte... Com és? Espera, no me'n recordaré. Sofà turbocostroso. Això sí que és experiència real. Això era que a Can Ricard tenia... Can Ricard és un lloc molt respectable, vale? Però quan nosaltres hi vam arribar i tal, hi havia un sofà a l'entrada que sempre que sèiem era com jolín, per què olora tan malament? Jolín, per què pica tant? Hòstia. Hi havia un niu de rates dins. No, niu de rates. Sí. Uf. Sí. I aleshores va ser com suficient sofà i el van tirar. Però bueno, a més era com d'aquest de tela a tela, saps? Que dius, això no li pots passar un drapet. Hòstia, que dur. Sí. Uau. Però estaven vives i tal, o què? Sí, clar. Allà feien les seves coses. Vale. Equipament de l'Ajuntament, això és, No és una casa ocupa, no, en plan, rotllo, ha de colar un momento. Llavors, com et deia, la segona part de l'àlbum sí que et fiques més... Hi ha cançons més sèries, jo crec que Pedo Sonido, que és com més agressiva i després m'agrada molt la de El forat del pany, crec que és, que vaig sentir una entrevista que deies que era l'única en català perquè és com més sèria i t'agrada tocar aquests temes i explicaves el concepte que no me'n recordo com es deia. El de la mirada masculina, sí, aquestes coses, no? Com que totes les dones tenen un home dintre el cap que les mira, no? I t'estàs com jutjant sempre a través de la mirada de l'home que tens dintre el teu cap, diguem, no? Encara que tu vulguis fugir d'això, és com que et sempre persegueix. I, bueno, no sé, que em va semblar molt interessant i a més... però com es deia el concepte aquest? És que tenia un nom, no? No sé, o sigui, nosaltres ho vam llegir de Margaret Atwood, que té una cita, que és la que citem al principi de la cançó, doncs que tracta sobre això i és com un autovoyeurisme en plan... Sí, és que no me'n recordo si té nom al concepte, però jo crec que simplement és com això, una automirada masculina, una performance per ningú, saps? Ja. Però bueno, molt asfixiant, No lo recomiendo. Ja m'ho penso. Sí. Salta tu si pots. Però bueno, està guai, o sigui, m'agrada molt aquella cançó perquè crec que durant el... I crec que està cap al final del disc i fa com... li dona més empaque perquè li afegeix com una mica més de profunditat. Durant l'àlbum hi ha com molta lluita a tercers, no? Molt d'aguantar maromos, sobretot, no? I també, bueno, pues festa, tot això, però està guai allò també perquè li dona com la capa aquesta de lluita interior i fa com que sigui tot més profund, no sé. La veritat és que m'agrada molt l'àlbum. I la nova que heu tret, que veig que esteu seguint com el mateix rotllo amb macrofestivales. Sí. Però, no sé, hi ha hagut com una millora a la producció... No? Crec. Bueno, i està autoproduït i tot, no? Aquesta sí que està autoproduïda. O sigui, també com que li hem... Clar, és que quan ens van donar lo de la... Que és una altra beca. És que quan ens van donar lo de la beca ens van dir teniu els diners i un mes per fer l'àlbum i vam dir... Hòstia! I clar, la Mera es va posar un petardo al cul, o sigui, va currar com una jabata. I va ser... durillo, però al final l'àlbum aquell sona com volíem sonar, que era com això, guarro, tal... No, sona bé, I sona molt guai. Però simplement, o sigui, com que en aquest any que portem fent coses i tal, crec que hem canviat també una mica els nostres referents, en plan, com a nivell més del que potser podem escoltar o tal, i volíem com un so una miqueta més net. I aleshores aquest single sí que està tot autoproduït i em sembla que el DP que sortirà l'acabarem de fer nosaltres i tal. Diem autoproduït, ho fa el David.
La Marta i jo no fem res, però ho fa tot el David, sí. Bueno, però forma part del grup. O sigui, graveu tot... Ho fa el David i un col·lega seu que també toca el seu altre grup, el Mentapoleo. Vale. Entre els dos. Què és el que us fa el mix? Sí. No? Com es diu el noi? Dani. Dani, vale. Pues sona molt bé, la veritat. I ho graveu tot en el local, o on assageu i tot això, o a casa i tal, entenc, no? Sí, o sigui, hi ha moltes coses que es poden... És que al final molta de la part de la música és electrònica, o sigui, les bateries i els sintetitzadors ja van a l'ordinador. I les veus sí que les vam gravar al local, o sigui, a Can Ricard, i les guitarres... És que em sembla que són per línia, o sigui, crec que no les vam ni gravar junts. Vale. O sigui, com que vam fer el tema i em sembla que el David va gravar les guitarres i no sé si els baixos per a lo seu, saps? Ja ves. Sí. I això formarà part d'un EP que es diu Joder, macho, vaya vacaciones, o així? Vaya vacaciones, macho. Això. Quasi. Sí. I entenc que amb aquest nom potser surt d'aquí poc o no? Era la idea. Però és que no ens han parat de passar... Vaya vacaciones, macho! No ens han parat de passar coses aquest estiu. I segurament sortirà més tard. Vale. Sí, hem d'acabar de lligar tot i de gravar tot i tal. I res, ja sortirà. O sigui. I el single, el primer single, o sigui, Macrofestivales forma part, no? Sí. I també és auto... O sigui, us heu colat de festis i tot això? Festis totxos? Aquest any? Doncs mira, ens van convidar... ens van convidar una mica per la cara al Mad Cool i no hi vam anar... No me'n recordo per què, però ens van convidar, saps? En plan... Però, o sigui, perquè anéssiu a veure o a tocar? A veure. Però, ens van tocar però unes això no entrades. és colar-se? No, què va? Però la cançó va de colar-se a festis. La cançó va de colar-se a festis, sí. No, aquest any... Patera al Primavera. Literal. Jo crec que aquest any no. L'any passat sí que ens vam... Almenys jo em vaig colar al Primavera. Com et vas colar? Tocaven els de Comic Sans. I vaig dir... Bueno. I aleshores els hi sobra una pulsera, no sé què, no sé quant, tot tal... I aleshores doncs vaig entrar. No et vas colar nedant, però... No, però vam colar a l'Albert de Vereda, que és un altre grup d'aquí de Barcelona. Va passar un percal gros, que és que els tocaven els còmics, no sé què, i quan acaben el concert diuen, bueno, on deixem el material? I els hi van dir, pues los metéis por el culo, saps? No teniu on deixar-lo, en plan, no teniu lloc on deixar-lo. I tothom, què? Aleshores vaig trucar a l'Albert de Vereda, que vivia allà al fòrum, i li vaig dir, poden deixar les coses a casa teva? I ens va dir, sí. Aleshores vam sortir del Primavera amb una furgoneta negra, vam deixar tot a casa de l'Albert, i li vam dir a l'Albert, i si te subes a la furgoneta? No ens faltaria, no? Clar, i aleshores doncs, ja vam entrar al recinte amb la furgo i se coló. Sí. Però, no sé, jo crec que a part d'això, crec que no m'he colat gaires llocs. És que tampoc surto gaire, No? Tu no ets molt de macrofestival. Tu ets d'ocupes. Més aviat de festis peques, saps? Yeah. En plan, que m'ho pugui permetre, que em conegui els grups que van, perquè, jolín, molts cops a festis així com Primaveres, tal qual, coneixes a 4 artistes dels 400 que vas. Ja, i sí. I últimament a Primavera, no sé. A mi no m'atrau gaire. Però, en canvi, festis com el Salt Mortal o coses així, que és com, tenen un cartell de 10-12 artistes com a molt, pots conèixer a tothom, et dona temps per escoltar-te bé a tothom i no estàs patat, saps? Ja. És que l'ambient del Primavera és una miqueta... No sé, bueno, és que està com mal distribuït. Jo quan he anat allà no m'ho acabo de passar bé. Fa molts anys que no hi vaig, però... Bueno, jo és que em vaig colar fa un parell d'anys. Explica. Vaig fer la del peto, la de ficar-me un peto d'aquests d'obra, sí. Però perquè jo estava, a veure, també et dic, jo tenia tot l'outfit, perquè jo vaig estar currant de muntador.
i està Pennywise, que és la pitjor empresa de la història. Sí. I ho vaig deixar just, o sigui, allà vaig dir s'acabó, o sigui, estava corrent muntant el puto Sarri al Primavera i vaig dir, Suficiente. Ja està, tio, o sigui, hasta aquí hemos llegado. I sí que tenia que tornar al peto, però encara vaig tenir una setmaneta més i ja començava, i un dia vaig entrar com per la porta, rotllo, mirant al terra, saps, i anar tirant, i ningú em va dir res. Jo tinc tot l'outfit de Parcs i Jardins. No, tinc tot l'outfit de Parcs i Jardins. En tinc diversos, de fet. Vale? Però perquè el meu difunto abuelo treballava allà i tenia mogollon d'això. Seran de 3 anys, segur. Es va jubilar fa molts. Ho sabrà la gent del Primavera Sound. I li has donat alguna utilitat? Tu creus que pots colar-te en Parcs i Jardins entre tot arreu? Jo crec que Parcs i Jardins amb un cubo i una escombra en plan de... És que s'acaba de caure una de les motherfucking palmeres. I sota de l'outfit en plan el lookito, saps? A qualsevol lloc que no tingui sostre, tu amb aquell outfit entres. Jo crec que sí. Sí, és veritat. El que passa és que són les pintes, saps? Jo crec que no tinc pinta de treballar per sí, seria molt èpica. I que van... Amb l'escombra i allò, saps? El cubell aquell. Sí. Uau, que top. Un rastrillo. Sí, un rastrillo. I vaig veure que també teníeu que havíeu fet una col·labo amb l'Elite, pot ser? Sí. I això entraran a l'EP o no? No, això va al seu disc. Ah, ja ves. El disc de l'Elite, sí. Estan fent disc ara, entenc, no? O sigui... Sí. Quan surt això? Això, el podcast, sortirà la setmana que ve, el dimarts. Vale. I choose not to speak. If I speak, I'm in big trouble. No expliquis res, tranqui. No, res, que sí, que ara l'Elite estan fent un disc i tal, i ja quan surti, doncs sortirà la col·labo nostra allà. Que guai. I de fet amb aquests us van convidar a tocar un concert, no? Sí. Per obrir per ells o així. Sí, va ser molt guai. Va ser com el nostre primer concert gran for real. On va ser? A l'Apolo 1. Ah, uau. Sí. I és que aquests realment porten temps, eh? Sí. És que jo no els tenia al radar fins fa poc i pensava, hòstia, ja estan fent un Apolo, però vaig veure que tocaven a l'Apolo. Però després vaig anar enrere al catàleg seu i dic, hòstia, però si aquests des d'abans del 2020 crec que ja estan fent coses. Sí. Sí, bastant abans, crec. I què tal, són majos o què? Són supermajos. I el tio té, o sigui, el productor, el Young Prado, té una cançó amb el Raúl Alejandro. Sí. Sí. Estem a una persona de Raúl Alejandro. Sí. És molt raro. A mi em sembla absolutament meravellós. No, a mi també, però és com... No té cap sentit, realment. És com super random. En veritat, sí. Però, no sé, m'alegro que li vagi bé, no? O sigui, espero que li hagi... S'han conegut de farra, segur, aquests dos. No? S'hauran conegut de farra, suposo. De festa por ahí, no? Apolo o algo. Tu et veus el Raúl Alejandro Apolo? Sí, quan estava amb la Rosenda. Amb la Rossi? Doncs no tinc ni idea, la veritat. Segur que sí. Però és que jo no li... De fet, hòstia, ara estic veient que hi ha moltes connexions, perquè amb la Rosenda, dic, perquè tu també veu anar a tocar també amb els Carolina Durante, no? Que tu els hi tires bif a una cançó i de cop em van dir... Ai, quina vergonya, això! Absolut, quina vergonya. Però tu, oi? Quina vergonya. S'ho han agafat bé. Sí, però jo quan vaig veure, en plan, Diego Ibáñez te ha mencionado en su historia, vaig començar a suar, en plan, oh no, i era com, buen tema. I és com, vale, d'acord. Però això de que fas una cançó de broma i penses, hòstia, no la veuran, saps? Ja, que fort. És igual. Si la vieron. Que fort. I ella estava amb la germana? Crec que sí, no? No sé si encara estan, però almenys estaven o alguna cosa. Sí, no ho sé, ara ha sortit la cançó nova de Carolina, la de Missil, i diu coses molt maques, en plan de rotllo, este fin de subo a Barcelona, tal, puedes venir a mi concierto. És veritat. Jo crec que deuen ser. No sé. És veritat, no ho he pensat.
Sí que parla de Barcelona. No sé, és que jo Carolina del Vente em costa com connectar. I mira que és un grup que he intentat que m'agradés perquè no sé, els veig i dic segur que ens portarien bé, segur que tenen bon gust, però no sé, jo és que no sé si és que són de Madrid o alguna cosa. T'ho juro, perquè no sé, és que no jo, i entenc que la gràcia és el tio que com fa les lletres i tot això, però no sé, no connecto, no sé. I em fot ràbia, perquè és com el grup més totxo de rock així jove espanyol i tal. Sí, 100%. Però, no sé, m'avorreix, no sé per què. Jo des de que... És que, bueno, em sap greu, però... des de que... un hater, però... Què va? O sigui, opinions. Jo des de que van treure la Cayetano, que no sé si... Jo crec que anava a primer de batxillerat. Sí. Vaig dir... Buena mierda esto, Ja, veus? Sí, és que suposo que les antigues em molen més, suposo, no sé. És que també ara m'estava escoltant les últimes i trobo que sona tot com tan net, tan perfecte, saps? Que a mi m'agrada quan es grava rock, m'agrada que tingui un punt una mica guarro, saps? Que hi hagi una mica com d'alguna miqueta més allò arriscat, d'alguna manera, no sé. Però bueno... I et volia preguntar perquè veig que tens altres projectes que m'ho vas passar i com Henshin, em vas dir, i Natación, que és amb a veure si ho dic bé, amb en Max de Galgo Diamante. O sigui, Natación són com més cançons meves, i en Max em va dir que m'ajudaria a fer-les en directe i a gravar les bateries i encara no s'ha passat pel local. Max, ojo, cuidado, perquè Max, em sembla... Max espavila. Si no, en Kyle està darrere. Total, sí. No, ara està espantant amb en Kyle, O sigui, les demos que tinc al Bandcamp són amb en Kyle. I això, I també està ja en Pol de Boys Kissing Boys. Sí. Que és guitarrista? Sí. Vale. Bueno, aquesta és la gent que m'ha dit que m'ajudarà i que tal i qual. Després, a ver quién somos. Pues està molt guai les demos que m'has passat i té com un rotllo noventero una mica, no? Com una mica... Pot ser com una mica Smashing Pumpkins o alguna cosa així, podria ser? Ostres, doncs... No sé. Suposo, no sé. És que a mi em surt... És veritat que jo ho he parlat molt amb l'Ander de Boys Kissing Boys, que quan faig música jo i tal, sense ningú més, i és com el que a mi m'agrada, el que jo vull fer i tal, se'n va molt a música que no solc escoltar. O sigui, com que tinc zero cultura i aleshores hi ha coses que agafem, o sigui, que li poso demos o li passo i tal, i em diu, tio, això sona a Rainer Maria. És com, qui són aquests? Estan molt guais, clar que m'agraden, saps? I sí que els grups que em diu que li recorden i tal, sí que solen anar a coses més noventeres i això. Però que a mi m'agrada el pop. És que no sé d'on surten la majoria de com referències i tal, musicals que utilitzo, no sé. Que guai. O sigui, tu escoltes més música pop actual? O... A mi m'agrada molt, molt, molt el pop d'ara. O sigui, em sembla super interessant, super guai. A més, tots els canvis socials dintre de la cultura pop és molt interessant. O sigui, de 10 anys en ara, vale, ja. com ja més en un aspecte com social. És com, molt interessant. Però, o sigui, per exemple, és que, un moment, fa 10 anys els de One Direction, en plan de són unos gays, no sé què, no sé quant, i se'ls atacava per aquest costat. I ara és com, Harry Styles està haciendo queerbaiting. És com, en 10 anys han canviat tantes coses, és tan interessant veure tot el discurs de la cultura pop. Ja. I... sí, és veritat que... I res, que això em mola molt. I després jo solc escoltar molt, i el que més m'agrada, em sembla, és l'emo. L'emo tan americà, sobretot des del 2013 fins al 2017, Sweet Spot, sí. I després emo d'aquí nacional de grups dels meus col·legues i tal. Sí, vaig veure que recomanaves un grup d'emo com es deia? Que estava molt guai. No sé què del mar i les conxes i no sé què. Cuando el mar pierde las conchas, els millors. Increïble, Són superguais.
increïble. Són superguais. No sé, jo és que no escolto gaire aquest estat, estic molt desconnectat, m'hauries de passar coses, a veure, i així em fiques al dia, perquè no sé de què m'estàs parlant, del demo del 2013 al 2017, però em mola, el que m'has passat m'agrada i així que, no sé, si m'envies coses m'ho escoltaré. Vale. Et volia preguntar també, com és que bueno, no sé si encara és així, però tu tens una obsessió amb Michael Cera, no? Pot ser o no? M'encanta. M'encanta. Ha sigut molt sincer, Sí. I d'on ve això? Explica'm. A mi m'encanta també Michael Cera, Quan tenia 11 anys, sí. que saps que és quan comença una història bona. Quan tenia 11 anys vaig ser exposada per primer cop a Scott Pilgrim. Ve de Scott Pilgrim, vale, guai. I vaig dir, pof! Hòstia, 11 anys, uau. Sí. Clar, sí, 11 anys. I de fet va ser la pel·lícula que vaig escollir per veure, amb 10 devia ser. Jo crec que és l'última pel·li que he vist seva, Scott Pilgrim. La vaig mirar fa bastant poc i em va encantar. És superxula. Però no l'havia vist. A mi em va molar amb Michael Cera quan vaig veure Juno, de petit. Sí. Està molt guai. Clar, jo vaig veure Juno de petita, i vaig dir, i aquest puto friqui, qui és? I després vaig veure Scott Pilgrim i va ser com, i aquest puto friqui, qui és? Però perquè li poses una guitarreta a qualsevol noi, guitarreta, instrument de corda, més igual, com si li poses una arpa, saps? I diré, ai, ja està. I has escoltat la seva música? Perquè el tio fa música i tot. Està guai, Està superguai. És un molt bon àlbum, el de Clay Pigeons. Ai, no l'he escoltat aquest. És el que està fent així, em sembla. Vale, sí. He escoltat una cançó. Sí. Jo he escoltat... Bueno, vaig escoltar fa temps com un EP, però és que crec que no cantava, crec que tocava algo, no sé si tocava el baix o així, amb un dels de Unicorns, que és un grup canadenc. Està molt guai. De Unicorns, i el tio, és com un grup així, fa com un indie pop així casero, bueno, tenen un àlbum només, després van fer altres coses, i el tio feia un àlbum amb aquest tio que es deia com, no sé què, Canada in Space o alguna així, o Astronauts, no sé què, i estava molt guai, la veritat, i vaig flipar, vaig dir, què collons fot aquest fent això, no sé, és com em va canviar la perspectiva d'ell, saps? No sé, bueno, volia preguntar per això. I també volia preguntar per una cosa molt friqui que vaig trobar buscant coses sobre tetes fries. Sí. Que va sortir un vídeo a YouTube que és com el meu nou vídeo preferit, que és Los tetas frías en Gandia 2015. L'has vist o no? No! Què és això? L'has de veure. És increïble, és increïble. Hi ha un vídeo a YouTube que es diu Los tetas frías en Gandia 2015, que està penjat per un tal Joe Bustamante, vale? Que és el meu nou vídeo preferit de YouTube, i és com un vídeo recopilació d'un viatge que han fet un grup d'amics de 40 anys, vale? Que són tots calvos, i suposo que es deuen fer dir los tetas frías. És que m'he donat compte de que tetes fries utilitzen els argentins per insultar-se entre ells. En sèrio? Sí. Hòstia. En plan, pecho frío, saps? Però per fer-ho com despectiu, eres un tetes fries. Sí. Pues l'has de veure perquè és un vídeo a càmera lenta de tots aquests maromos saltant a una piscina d'un càmping, fent com voltareta i fent com així a la càmera en plan... I amb la cançó de... She was an old town girl living in a lonely world, i a la descripció fica con la canción del final de Los Soprano. I després surten com a la piscina d'un hotel com intentant lligar i bueno, és un espectacle. I tot a càmera lenta. M'encanta, som bastant nosaltres, en veritat. És que flipo que no l'hagis vist. O sigui... ni idea de que això existia, la veritat. Busca'l, sisplau. Després del passo. Vale. Ai. Bueno, passem a la segona part, si vols, de l'entrevista, que és la recomanació. Aquí a Homes Insegurs demanem que els convidats recomanin un àlbum, i tu has recomanat Talon of the Hawk de Front Bottoms, sí, que és un eufemisme per vagina, no? Sí, los chichis. Exacte. I res, no ho coneixia, la veritat és que m'ha molat molt. Ja des del principi vaig dir, hòstia, és com
primer vaig pensar que era com un Blink amb espanyol, amb acústiques, no? Perquè el tio canta com en Tom DeLonge. Al principi recorda una mica com en Tom DeLonge, i de fet, buscant, diuen que és com una influència, però no sé, hi ha molt més, i bueno, explica'm per què, parlem una mica de l'àlbum aquest, explica'm per què l'has triat. Doncs jo crec, o sigui, aquest disc el vaig com descobrir per Tumblr amb 13-14 anys. Sí, uns 14 anys. De quin any ets? Del 2000. Bé. Això és del 2013, em sembla, aquest disc. El vaig descobrir em va sortir per Tumblr poc després de que sortís. Vale. És com un disc que he escoltat molt perquè ja a nivell sonor, saps això? Com que et rasca les parts bones del cervell. Sí. M'encanta la veu com que no dona ni una sola nota. M'encanta això, la bateria, i que sempre fa com el mateix i que va a tota pastilla, m'agrada molt. Però a mesura que m'he fet gran, és un disc com que té moltes situacions que no en tenia i que cada cop com que ressona més, o sigui, amb mi, amb la penya que m'envolta, i és com que m'he fet gran amb el disc. O sigui, com que el disc ha estat allà i no m'he fet gran i he deixat d'escoltar el disc, sinó que l'he escoltat potser més perquè cada cop em sembla com que ressona més amb mi, ressona més amb les situacions que vivim i tal, però perquè crec que quan el devien escriure doncs, eren xavals de 20 i pocs, sí. I ara doncs jo i el meu cercle estem en aquest punt i és com, hija de eso. És un disc d'aquests que vas tornant, no? Sí. De tant en tant. Jo també tinc alguns d'aquests que cada 2 anys és com tinc 2 setmanes que només escolto jo, i crec que també és perquè ell té una manera d'escriure que hi ha com conceptes una mica generals, en plan de parla molt d'amor, no? De desamor, de sentir-se sol, també com un amor molt idealitzat, no? De fer-se gran i tenir algú amb qui estar per sempre i que et cuidi i tot això, però ho diu d'una manera com molt... O sigui, com que ho podria dir d'una conversa, diguem, saps? Sí. És literalment en plan... és que clar, em vas dir això, jo em vaig dir l'altre i ara estic trist i tinc ganes de plorar perquè em sento malament i penso que sóc un pringat, però tot sortirà bé, saps? Algo així. És literalment això. I és molt difícil realment fer això en una cançó, trobo, saps? Que a vegades sempre s'intenta anar com cap al rotllo poètic, que també està molt bé, òbviament, però també a mi m'agrada també quan és així tan directe. A mi em sembla com superquotidià, o sigui, sí. Crec que com que l'única cançó que tenen com més poètica que veus en plan de, vale, aquí hi ha unes metàfores, hi ha un d'això, és el single, la de Twin Size Mattress, però totes les altres em sembla que són com tan directes, tan a saco, o sigui, en aquest disc, espera, és que l'he portat. Bueno, no sé, el tinc allà, és igual. És on està la cançó de Father, no? Sí. No sé, és que no em sé els noms ara. Bé, no tinc el mòbil, però... És que estic bastant segura de que sí. I si no, vaya patinada, en plan, I'm so sorry. No passa res, tranqui. O potser no sé. Però bueno, si no és del disc anterior, que si fa no fa, és una mica el mateix. Hi ha una cançó que comença en plan I have this dream that I'm killing my dad with a baseball bat. No, aquesta no està. Vale. Aquesta no està. Doncs el disc anterior, que continuen com moltes... Perquè d'això me'n recordaria. No, i comença així tal qual, en plan de pa! I dius, uop! Què? Clar, és superliteral. Amb moltes coses és super literal. Sí, per exemple, a la de Lone Star, que comença meet my future once so bright, meet my pregnant girlfriend, saps? En plan de rotllo. Tinc un futur superguai, superidealitzat, he deixat prenyada la parienta. Ui, què farem? I és una cançó sobre avortar, però tal qual, en plan de... I mola mogollon. O sigui, va superdirecte, va super a saco, mola moltíssim. O sigui, m'encanta que la penya no se ande con chiquitas, saps? Sí, està guai. I és difícil ficar escriure d'aquesta manera una cançó, la veritat. Sí.
I també m'agrada molt com està mesclat l'àlbum. I m'ha molat escoltar-lo perquè jo ara estic en procés de fer mescles de temes i està molt guai perquè sempre es tendeix a intentar com obrir-ho tot molt i ocupar el màxim d'espai, no? Com fas el mix, com que tot quedi obert. I aquest àlbum està molt centrat tot. I hi ha com l'espanyola superposada amb una elèctrica i el baix, i després les bateries és com que ocupen tot l'espai i hi ha una mica com d'algun lick de guitarra per aquí, un corillo que et surt per allà, però està com tot molt centrat i funciona molt bé també, saps? Que a vegades, no sé, és com lo típic de lo que et diuen en els llibres, no? O lo que sempre et diuen, en teoria no té per què ser el millor, i en aquest àlbum li funciona superbé això, saps? És que al final això és una mena de folk punk, indie, rock, tal, que quan menys distreguis de la música tal qual sona, en plan a saco, doncs quasi bé que millor. O sigui, tenen altres discos que sí que se'n van a altres terrenys i que hi ha com moltes coses de producció molt maques i molt xules i dius, perquè tot m'envolta i tot fa com voltes, és molt maco. Però just en aquest és que és el que ha de ser, o sigui, és això, un pavo fent galls, un altre pavo amb una guitarra que no sap tocar. És que endavant, saps? Sí, i més endavant pot ser que tinguin com... tirin més com cap a sintes i... És que això ho he llegit i després vaig veure un directe i el tio cantava una cançó amb autotune. Sí. I que sonava increïble, a més. És que mola... Han après a fer música. Jo els vaig anar a veure al Londres l'any passat. Sí o no? Sí. I tenen molt bon directe, no? Tenen molt bon directe, és molt guai. És molt guai. Està molt bé perquè moltes vegades els grups que són dos a vegades es posen en directe i és com... Però van en banda. No, ja. Però sí. Bueno, igualment, saps? Sí. Que guai. No els coneixia, m'ha molat molt. A mi són dels meus grups preferits forever and ever, o sigui, sí. Pues escolteu The From Bottoms i és que, saps què passa? Que em dóna la sensació que m'estic oblidant de moltes coses que et volia preguntar. I ara no me'n recordo. Bueno, potser també és perquè hi ha hagut el fals inici. Serà per això. És que m'ha prohibit preguntar-li certes coses. No havia passat mai, però... Me siento como Telecinco, o sea, rollo momento Telecinco, o sea, Chabelita. No le puedes preguntar por su hija. Sí. Bueno, escolta, oye, aquí només faltaria. Pues res, moltes gràcies per haver vingut, Ari, ha sigut un plaer. I res, m'encanta el teu grup, espero que surti aviat, i si no passa res, que surti quan hagi de sortir, vale. Però estaré aquí per escoltar-lo i quan feu bolos us vindré a veure també, perquè m'encantaria això. Mira, això et volia preguntar. Vale. En els bolos, sí. No us mola que la penya faci mosh pit, no? No, per mi sí. Sí? O sigui, per mi sí, tenint en compte el cos que té cadascú i l'espai que ocupa cadascú. Respectant-se... Sí. Respectant la gent que tens al voltant. Ja. I a mi el que m'agrada és que a les primeres files hi hagi noies. Ja. En plan... que això ens ha passat molt no tant a Barcelona com a Madrid. Que quan anem a Madrid a tocar... O sigui, aquí a Barcelona som un grup local, eternes teloneres, ningú ens fa gaire cas. Però quan anem rotllo a Madrid i tal, doncs ens ve penya a veure i tal, i hi ha xavales com a supertope, saps? I això mola molt. O sigui, si fas... Perquè jo sí que considero que fem música per noies. Perquè hi ha gent que... No, la música no té género. Doncs la meva sí. Sí? Tu creus que... Sí. Mira. O sigui, sí. Vale. Doncs si fas... És guai que facis música per un públic i que el públic aquest, el públic objectiu, li ressoni i vingui a veure't, saps? Ja. I a mi és el que I que el que no et molaria és estar allà i que hi hagués un tio rebentant a tota la penya. Clar, o sigui... Però us ha passat alguna vegada que li heu hagut de cridar l'atenció en plan tu, tio? O sigui, estic tranqui perquè, a veure... Clar, quan nosaltres som públic, sí. Però quan tu estàs a l'escenari, doncs... És que no sé si a tu et passa, però a mi em passa que és bastant complicat. Estic fent 400 coses... 400 coses, és a dir, cantar i en recordar-me la lletra, però que ja és una feina, a mi em costa molt. No, jo ho passo fatal, O sigui... A mi em costa moltíssim. I
i doncs estic intentant connectar amb la penya que tinc més a prop i tal, i per sort no ens ha passat que hi hagi cap rebentat que digui bueno, aquí ha fet crowd killing, saps? Però he anat a concerts de hardcore que, en plan, estic jo amb el meu 1,60 m i, en plan, no sé, una patada al cogote, saps? És que és una mica una loteria quan et fiques en un mosh pit i no sé, no saps qui hi haurà a l'altra banda. Jo crec que, o sigui, és que em sembla que hi ha una etiqueta, diguem-ne, en plan, mosh pit etiqueta, que tots hauríem de respectar, però és que tampoc sabria com descriure-te-la, saps? En plan, sé que hem d'intentar ocupar un espai que no sigui monopolitzant la pista, diguem, perquè hi ha vegades que hi ha grups de 3 o 4 xavals que estan ells sols fent la seva festa, xavals o xavales, normalment xavals, però que estan ells sols fent la festa i que a nivell com logístic ocupen un espai que l'altra penya s'ha de veure com literalment marginada, en plan portada als margens, perquè simplement no hi volen participar. Jo crec que has d'estar conscient al teu voltant, de què fa la gent del teu voltant, quin és el mood, i no sé, a mi no em costa tant. Jo vaig als concerts i, joder, és que no em costa. Ja. Sí, bueno, jo estic pensant ara, perquè sí que m'ha passat. És que no estava pensant que... Cazado en 4K. Confesión. No, 4K no és, això ni de conya. 300 megapíxeles. No, ara m'he recordat que quan vaig veure Pixie sí que se va parar una mica i em van donar un toque. Bueno, un tio em va agafar el coll, de fet. Vaya toque. Sí, però és que em va fer... va ser culpa del meu amic, que em va fer veure molt i és que a mi m'agrada molt Pixies i no sé, va ser com... I estava tothom molt avorrit, en plan, estava tothom molt parat, saps? I estaven tocant... Ja, tio, però Pixies, si estan tocant Tame, no sé, una mica de... No? Sí. Però bueno, sí, he sigut culpable d'això, però tens raó, tens raó. Vull dir, no em sento orgullós. Tampoc és que vagi jo liant-me hòsties als mosh pits, però... Jo sí, però s'ha de saber on es fa. Sí, no, has de veure. És que hi ha penya que va així, saps, al mosh pit, és que tampoc... Quan el mar pierde les conxes pots anar així i pots anar, vamos, amb els genolls, amb el cap per davant. Sí, saps? en sèrio? Què són d'aquests de... No, però clar, fan molt soroll, en plan, és hemoviolència, saps? Aleshores és com... Ja. I un tio cridant, aleshores... Sí, el tio està cridant tot el rato. Sí. Però, i crida com lluny del micro, entenc? Ui, no, és una cosa, o sigui, el Peblu, el tio que toca la bateria i canta, és enginyer. I s'ha fet... s'ha craftejat un micro que és com la part aquesta d'un casco, saps? Sí. Del Nesquik o del Colacao, que porta el micro integrat. No, és que l'auricular i el micro és el mateix. Sí, o sigui, doncs porta un d'això, vale? Sí. Aleshores, com que se'l posa aquí, o sigui, ha fet com una mena de casc com de hockey, que el porta com així. i el porta així. Com si fos el de Mad Max o alguna cosa. Sí, literalment, el de Mad Max, i el tio toca la guitarra, o sigui, toca la bateria amb allò, i aleshores, a part que està cridant tota l'estona, se sent amb el... Hòstia, que guapo, no? Mola moltíssim. D'on són aquests? De Granada. I venen per aquí o què? Quan els porto, sí. Quan els portes tu. Perquè tu m'has dit que muntes concerts. Sí. Llavors, això, o sigui, tens una part de... O sigui, on muntes concerts? Com ho fas? Doncs agafo una sala i dic, podem muntar això? I ho muntem. I muntes eventos i ja està. Sí. I de vegades és com fer el pas intermig d'amics que volen venir a tocar. Doncs els posem en contacte amb aquesta gent que està muntant aquest concert i els hi falta un o tal. I pues eso, des d'aquí faig llamamiento també perquè els vull muntar un concert als de Vacants, que són un grup de hardcore de València, i estic buscant sala o espai. Aleshores, si algú vol acollir Vacants i, no sé, Hatà o un grup així de hardcore de Barcelona... Vale, doncs aquí ho heu sentit.
Aquí ho heu sentit. No sé si ho veurà gaire gent, però... Bueno. Però... Eso. Ja els etiquetarem o alguna cosa. @bacons, por favor. Vale, molt bé. Pues que guai. Pues no sé, mola molt que facis tantes coses i no sé, estic molt content d'haver descobert que hi ha tota aquesta puta escena aquí a Barcelona que jo desconeixia i ja indagaré més i aniré a concerts i tal. És que s'ha de sortir de l'indi, perquè sí, l'indi no és tan indi. No és tan indi. Bueno, és que què vols dir? Que és molt popero, no? Jo crec que l'indi ara mateix a Barcelona és que si has de muntar bolos a la 2 del Paral·lel, saps? Com molts grups toquen allà, has de muntar bolos a la Vol, tal qual. I els grups que considerem indis, doncs, tenen bastanta penya darrere, no només la gent que toca, saps? Sinó, doncs, estan amb agències, estan amb coses totxes i tal. Sí, amb els labels o jo què sé. Clar, aleshores jo crec que allà es perd una mica és que simplement l'essència de lo indie, saps? O sigui, crec que al final indie ha acabat esdevenint una etiqueta pel so i per mi és tota una manera de fer. Clar, jo és que ho llegeixo, per mi quan dius indie penso en el so. Clar. Per mi hi ha tota una manera de fer que quan jo em referia a indie, doncs... Sí, tu parles com de muntar escena underground, de muntar bolos a preus assequibles i... Per la penya, tal... I fer comunitat, no? De grups i fer escena. Sí, no ho sé, estic super d'acord, la veritat és que... no sé, tinc moltes ganes d'anar a més bolos de totes aquestes bandes i no sé, descobrir una miqueta d'indagar i tal. Sí, és que a mi és el que em mola. És el meu objectiu d'aquest any, anar a molts concerts per aquí a Barcelona. Super. I veure molts grups. Així que... A tope. Que res, moltes gràcies perquè gràcies a tu també he descobert tot això. Així que res, ha sigut un plaer. Vale? Moltes gràcies per convidar-me. I escolteu Talon of the Hawk, escolteu Otra Camiseta de Tetes Fries i estigueu atents a tots els bolos que munti l'Ari i res, ens veiem a la pròxima. Moltes gràcies. Adéu! No m'agrada la Georgina.